Ei, hola, companys i companyes, ja tornem a ser aquí, temporada nova, feliç 2009. Ha anat bé això? Clar que sí. Vinga, avui explicarem un acudit de gent que estava en un centre de recuperació, d'aquests una mica tarumbes i perillosos. Estaven reunits parlant allà amb una taula tranquil·lament, parant la fresca, i el Zòfil diu: «Ei, tios, podríem agafar una ovella i violar-la?» Surt el sàdic i diu: sí, agafem una ovella, la violem i la torturem. I surt l'assassí i diu: sí, agafem una ovella, la violem, la torturem i la matem. El necròfil diu: sí, agafem una ovella, la torturem, la matem i la tornem a violar. Surt el piròman i diu: agafem una ovella, la matem, la violem, la torturem, la matem, la tornem a violar i li fotem foc! Sí. I surt el masoquista i diu: bé.